Passen 7 minutets del punt de les 5 de la tarda amb Queen i aquest Under Pressure. El que fem nosaltres és anar, com els dèiem, tot just fa un momentet fins al racó de pensar. Cada 15 dies ho fem acompanyats de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. De fet, avui comparteix uns minutets amb tots nosaltres la Sílvia Pérez Lima. Ella és professora associada a la UOC i psicopedagoga al Departament d'Ensenyament. Sílvia, molt bona tarda, benvinguda. Com estàs? Ei, bona tarda. Bé, bé, amb feina. Moltíssimes gràcies per acceptar la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Anem fins al racó de pensar i en aquesta ocasió ho fem per centrar-nos en la parla dels infants de 3 anys i en concret del retard. Així ho heu catalogat o així ens heu donat aquestes instruccions des del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya en la Delegació Territorial de Tarragona. Per què aquest matís? Per què diem retard en la parla dels nens de 3 anys? Mira, efectivament sí que ho veiem d'aquesta manera i en parlem així com a retard, en el sentit que hi ha certs moments del desenvolupament de l'infant, el caminar, el poder seure, el mirar els ulls, no? El poder parlar amb els altres, que és una altra cosa que aconseguim, que es va donant en uns anys. És a dir, quasi tots els pares saben que més o menys cap a l'any caminem. No? Més o menys. Uns mesos amunt, uns mesos abans, cap a l'any caminem. Bueno, tradicionalment se sabia que cap als 2 anys hi havia una eclosió de la parla i que als 3 anys aquesta parla estava consolidada. El que sí que estem observant és que en lloc d'estar consolidada als 3 anys, quan els nens entren a P3 a l'escola, les mestres el que diuen és que els nens no parlen com parlaven els nens de fa un any. No és que no ho aconsegueixen, ho aconsegueixen una miqueta més tard. Quan ens referim a la parla en els infants de 3 anys, què hauríem d'entendre? Ara fèiem el símil, no?, de la canalla a l'edat d'un any comença a caminar. Jo sempre havia sentit a dir això, el que passa que potser és ara llegenda urbana, no tinc canalla. El nen o nena comença a caminar això amb un any i comença també a parlar o a dir les primeres paraules també en un any. Per tant, en els 3 anys, què és el que s'hauria d'haver assolit? A l'any, que és quan comencen a caminar, comencen a dir paraules sueltes que amb aquella paraula ho volen dir tot. Aigua. A vegades diuen aigua abans que mama. Per què? És mama, dona'm aigua. Però ells han dit aigua o agua. I això és aigua. Això va evolucionant i quan tenen 2 anyets és quan veus que cada dia saben paraules noves i dius, ostres, com diu això? No? És aquella sensació que tenim els pares, els tiets, els que coneixem nens, que de 2 mesos en 2 mesos dius, ostres, quina diferència que fa aquest nen en parlar. Llavors, quan tenen 3 anys, tenen una parla, haurien de tenir una parla una mica assimilable ja al llenguatge d'un nen. No tant el llenguatge d'un bebè, per poder-ho entendre. Ja s'haurien de referir a ells mateixos, amb el Lluís, l'Andrea, la Paula, jo. Diferenciar el jo del tu. No? Poder assenyalar i dir l'objecte, poder fer la demanda. És una parla ja més de nen i no de bebè. No sé si se m'entén així. No tant un bebito, sinó una coseta ja de nen més gran. I el que observeu els experts és que això s'està demorant en el temps. Representa, però, que darrere del que és una realitat hi ha una explicació. Entenc que si fins ara, als 3 anys, hi havia ja un discurs o una capacitat oratòria dintre del que té un nen de 3 anys, si en el 2022 no es dona, però fa 20 anys sí, aquí hi ha un problema. Bueno, fa 20 anys no sé, però fa 10 segur que sí. Per exemple, una de les coses que es veu molt clara és fer una demanda. Un nen de 3 anys hauria de poder dir que tinc set, vull aigua, o estic cansat, o me fa mal aquí, o me fa la mal allà, o tinc pipi, o coses d'aquestes. Nosaltres el que pensem és que hem atribuït des de l'any 2020
cap endavant, un retard de l'adquisició de la parla molt a la pandèmia. I amb la pandèmia em refereixo sobretot a l'ús de mascaretes, perquè tot i que els petitons no l'havien de fer servir, tots els altres sí. Per tant, en el moment que tu has de fixar-te en com parla una altra persona, només tens el model auditiu, sentir-ho, però no veus com posen la boca, com posen la llengua, les faccions de la cara, tot això aquests nens s'ho han perdut, els nens de la pandèmia. Sí? Llavors, és cert que una part ve d'aquí i una altra part ve de la manca de socialització. Hi ha hagut un any de la seva vida que no han anat al parc, que no han interaccionat amb altres nens i que això ha fet que no entrenessin com un deporte. No han entrenat prou. Això seria una part de l'explicació. Per tant, això serà puntual, vull dir, això estem davant d'un fet transitori. S'ha donat ara perquè hi ha hagut la pandèmia, perquè hem hagut d'anar amb mascaretes, perquè ens hem hagut de confinar, però un cop superada la crisi sanitària, això no hauria de comportar més problemes, entenc, a no ser que en vingui una altra de pandèmia, o que ara hi hagin properes onades i haguem de tornar a fer ús de les mascaretes per tant, accentuïn més aquestes diferències precisament en una canalla que ja parteix d'aquesta problemàtica. Sí, el que certament, amb honestitat com a professional, el que he de dir és que, tot i que ho hem atribuït molt a la pandèmia i que la tenim tots molt recent perquè encara està vigent i no sabem exactament aquesta incertesa, no? Inseguretat de cap a on caminarem i cap a on caminaran aquests infants, retrospectivament, pensant en el temps, ens adonem que abans de la pandèmia ja començàvem a detectar que hi havia aquest retard en l'adquisició de la parla. Vull dir que sí que la pandèmia ho ha exacerbat, ho ha multiplicat per 10.000, però que si tirem enrere en el temps i jo miro les meves anotacions i ho comparteixo amb altres professionals, veiem que ja ens estàvem preocupant perquè els nens arribàvem amb un llenguatge molt més pobre. I això què es deuria? No sé si com tantes altres coses, com fins i tot podem copsar en els adults, les tecnologies serien font d'aquest problema o d'aquest retard, doncs, en la parla dels infants. Ho dic perquè si els adults ens aïllem moltes vegades quan estem en comoditat perquè agafem el telèfon mòbil i ja estem centrats en tot el que ens diuen a través de missatgets, penso o puc arribar a creure'm que amb la panalla pot passar quelcom similar. Doncs mira, hi ha molta gent que potser em coneix i que quan em senti fliparà, perquè soc molt de xarxes i de tecnologia i d'estar online sempre a tot arreu, però sí que penso que tens una part de raó i a més faria un punt més afegit. No és només que estem contribuint a l'aïllament d'aquests nens, és a dir, hem vist físicament l'aïllament en la pandèmia. Sí? És a dir, físicament ens hem vist com els nens no podien interaccionar amb els altres. Però aquest aïllament no físic existeix, en tant que els adults parlem poc amb els nens. Parlem poc amb els nens. Llavors, fins que no arriben a l'escola, no comencen a necessitar de parlar amb els altres. Llavors, sí, s'aïllen i que, a més, estan fent que creixin amb un desplaçament de lo que era tot el món auditiu. Nosaltres venim d'unes generacions en la qual el valor d'escoltar les històries dels grans, d'escoltar contes, de transmetre cançons, és a dir, tot això és veu i tot això entra per l'oïda. Doncs si això no ho mantenim i no ho potenciem i ho desplacem tot a un món visual, sí, seran molt hàbils discriminant visualment i trobant ítems a nivell visual. Però el que és a nivell de la parla, que primer comença per escoltar, anirem més tard. Com s'explica que hem arribat fins aquí? Vull dir, és una conclusió molt fàcil, crec, d'arribar a aquesta, però entenc que les famílies, els pares, mares, no són conscients que donar el telèfon mòbil o la tauleta a l'infant perquè s'entretingui i ens deixi en pau mentre estem sopant, això després genera també uns greuges. En aquest cas, doncs, de cara a l'expressió d'aquest nen o nena.
Sí, jo crec que hem arribat fins aquí involuntàriament, absolutament. Vull dir, no hi ha ni un pare ni una mare, en principi, que faci les coses voluntàriament per perjudicar els seus fills, no? Llavors, a més que no en sabem, no en sabem fins que no ens hi trobem com a pares o com a mares o com a educadors. A vegades ja no és ni tan sols que és que els hi deixem el mòbil perquè s'entretinguin. És que nosaltres fem servir el mòbil i els ignorem. Val? És a dir, a vegades hi ha famílies que sí que tenen certa consciència de hi ha continguts, hi ha pantalles, hi ha mòbils o tals que els nens encara no podrien utilitzar, però jo com a adult estic concentrada en el meu ordinador, amb la meva feina, pot ser feina simplement, o el mòbil o el que sigui, i estic ignorant que existeix aquell infant. Jo crec que hem arribat des de la inèrcia de la societat i sobretot des de la necessitat de la immediatesa. A reflexionar en el nostre racó de pensar. Seria tot ha de ser ara i ja. Llavors, clar, s'ha de callar ara. Jo ho necessito ara. És tot ara, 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 ara. I no hi ha aquest temps d'espera. De, no? I això és clar, és molt difícil. Sílvia, com es pot reconduir aquesta situació? És a dir, obvi que limitar l'ús d'aquestes noves tecnologies, obvi que si hem de dur mascareta, hi ha aquestes mascaretes que permeten, doncs, a moda de filtre, no deixar passar les partícules doncs, que podrien contagiar de Covid-19 a una altra persona, però que sí que permeten llegir els llavis. És obvi també que estan més per la canalla pels infants, recuperant potser aquest hàbit d'explicar contes o de fer cas, vaja, que dèiem ara, no arribarem a tal extrem, però com podem reconduir la situació si ens n'adonem, per exemple, que l'infant, ostres, té un retard en aquesta parla? Com millorem en aquest sentit? Com fem que es pugui recuperar allò que potser no ha arribat a temps? El més important és prendre consciència, és a dir, aquest punt que tu has afegit, no? De dir com fem quan ens adonem què, a vegades el més difícil és adonar-nos en què. És a dir, els pares, les mares, els educadors tendim a normalitzar situacions que potser no són les que serien les òptimes, no? I tendim a, bueno, ja parlarà, bueno, ja farà, bueno, no. Hi ha un moment que ens hem d'aturar, no? Bueno, ja caminarà, ja mastegarà. Sí, bueno, però és que ja ha de mastegar, ja ha de caminar. Quin és el detonant? És a dir, què ens permet veure o intuir que realment hi ha un problema i que, per tant, allò no és normal? Jo penso que hi ha certa intuïció familiar que ho percep, però que fa molt difícil assumir que això és real. I que, per tant, el que hem de fer com a adults, com a pares, com a mares, és consultar. Davant del dubte, consultar. Consultar el pediatre, consultar la mestra de l'escola Bressol, consultar fins i tot un familiar, et diria, i ja m'arrisco i consultar internet, amb cert criteri. És a dir, al final el criteri l'aplica qui fa la cerca. És a dir, quins ítems, quin... Llavors, el primer, compartir-ho. Compartir-ho amb algú i que aquest algú ens faci una mica de mirall i ens contextualitzi i ens digui sí, és normal, entre cometes. No estem en aquest punt. Per tant, jo crec que el neguit sempre el veiem i que és molt necessari poder-ho compartir. Perquè els professionals a vegades també els hi costa de dir a una mare o un pare mira que tal, a vegades necessitem molt treballar-ho amb les famílies. I sovint el detonant acaba ser la comparació amb algun altre nen. Sap greu, eh? Però normalment és o algun conegut o que tu fins i tot vas a un restaurant i veus que hi ha un nen que té una edat semblant a la teva i fa coses o diu coses que el teu no les fa. I llavors tu dintre teu dius, ostres, o que el portes a l'escola i que a la sortida o a l'entrada veus cosetes. Llavors sempre, sempre, sempre davant el dubte pregunta. No perdem res. No és que el nen sigui més o menys llest, entenc. No hi influeix això, la capacitat intel·lectual d'aquesta canalla. No, gens, res a veure. És a dir, precisament hi ha alumnes que són molt visuals, extremadament intel·ligents, amb una percepció de l'espai, de les formes, dels temps, en l'orientació temporal. Vull dir, no estem parlant en cap cas d'una capacitat cognitiva, en cap cas. És que el desenvolupament d'una persona té diversos components, no? És a dir, jo podria tenir un nen torpe, per entendre'ns, que ensopega, que no sap fer la pota coixa, que...
això faria que aquest nen fos més intel·ligent? No, senzillament en el seu desenvolupament motor necessita una miqueta més de temps. En el desenvolupament de la parla, els nens ara necessiten una mica més de temps. I recuperar el que em deies de com fer-ho és prendre consciència d'això, compartir-ho i a partir d'aquí treballar-ho, però no treballar-ho com si fossin mestres. Treballar-ho des d'aquesta consciència de retornar el que feien els nostres avis, no? De posar-nos a la falda i amb una cançó repetir-nos cançons, repetir-nos històries. És senzill, és més, no és un problema, és simplement pensar-hi. I en quin moment, Sílvia, ens hem de posar en mans d'un especialista? En aquest cas, doncs, d'un psicopedagog o fins i tot d'un logopeda. Sí. Vale. Hi ha dos punts a tenir en compte. Hauríem de diferenciar una mica el que és el llenguatge i una altra cosa el que és la parla. Hi ha nens que ja tenen un llenguatge desenvolupat, és a dir, poden fer construccions de frase, poden pensar, t'entenen, tu els hi dius dues coses com agafa la jaqueta i posa l'aigua dintre de la motxilla. Són dues instruccions, l'entenen bé, te la poden repetir, però fan molts errors en la parla. Els nens que cecean, que canvien la R per la L, que... Sí, m'explico, és errors a la pronúncia. Va, doncs aquests errors a la pronúncia... són habituals quan estem aprenent a parlar, 2 anys i pico, però a partir dels 3 anys, si aquests errors persisteixen, seria hora de posar-nos en mans d'un professional, un logopeda, que amb un petit entrenament, uns exercicis, ens el comparteix amb les famílies, amb les escoles, entrenem amb l'alumne, doncs com entrenem a futbol, no? Jo, si no sé tirar bé, però si no sé de bé la R, m'han d'ensenyar a dir-la. M'ensenyen, m'entrenen i ja està. Això es detecta fàcilment. Són errors en la parla. El que costa més a detectar és els errors en l'adquisició del llenguatge. Llavors, ens hem de posar en mans de professionals tan bon punt ens ho diguin, perquè habitualment ens ho diuen des de fora. És a dir, algun pediatre, alguna psicopedagoga com jo, en una escola, alguna mestra que et diu, ojo, tal, si tu detectes com a mama la necessitat, demana ajuda. Quant abans, millor. Sempre intervenir prompte en la parla és crucial. Ara entenc que no només se soluciona explicant contes, repassant les lletres de les cançons portant els nens amb els avis que expliquen i repeteixen tantes vegades les històries. Entenc que en el moment en què ens posem a mans de professionals, d'experts, hi ha alguna cosa més per arreglar. Arreglar no diré tota la paraula, eh? Sí. Clar, estem parlant de dos nivells. Una cosa seria el nivell preventiu i l'altra cosa seria el nivell de l'actuació quan ja hi ha la dificultat. Estic convençuda que si els alumnes, els nens, els fills, els hi parem més atenció a nivell de llenguatge, no? Els contes, les cançons, el repetir, l'escoltar, ens anticiparem a que hi hagin futurs problemes. Ara, si el problema està detectat, cal seqüenciar, explicar contes, repetir i, a més, doncs, posar en pràctica algunes estratègies o unes eines personalitzades per a aquell nen. Sí. I tot s'hi arregla, eh? Vull dir, no vull ser predeterminista ni molt menys, és només que quan abans ho fem, doncs, millor es trobarà el nen, perquè és molt frustrant, eh? Voler parlar i voler dir i que no t'entenguin. És com estar en un país estranger. Si es detecta aquest problema i es comença a posar-hi solució, quant de temps? És a dir, si amb 3 anys el nen no té aquesta capacitat d'eloqüència que seria l'habitual per un infant doncs, de la seva edat, però comencem a posar-hi remei, sigui amb professionals del sector de l'logopèdia o psicopedagogs, o sigui a casa també, amb aquests petits exercicis o aquestes tasques familiars. Quant de temps trigarem? És a dir, haurem de dir, ostres, els 3 no ha estat possible, serà els 4? És a dir, a P3 no parla o no parla amb la fluïdesa que hauria de parlar, serà P4? Serà P4 o serà P5 o serà quan sigui. És a dir, marcar-nos un temps ens genera moltíssima angoixa. Val? És, ara no camina, quan caminarà, quan tal, quan... Bueno, doncs caminarà quan pugui caminar. Val? És a dir, normalment es veuen els efectes molt ràpid.
i això genera tranquil·litat. És a dir, de seguida que ens hi posem, comencem a veure millores. De seguida, si és en la pronúncia o la parla, de seguida, perquè el nen també se n'adona. Si és en qüestions de llenguatge, també ho veiem de seguida perquè hi ha menys frustració en el nen, perquè si té set, apren a dir-ho. Ara, prefereixo no dir-te en quant de temps, perquè depèn molt del nen, del context, de la intervenció, i dir un temps puc generar més angoixa encara que no ajuda. Però que de seguida es veuen resultats, sí. Sílvia, majoritàriament el territori a casa nostra, no sé si parlar de Camp de Tarragona o parlar fins i tot de nivell de Catalunya, és una problemàtica greu aquesta? No sé si hi ha índex fins i tot, o si parlem de majoritàriament els infants de 3 anys tenen aquest problema o no, serien una minoria? Et diria que és majoritari. Et diria que és majoritari. Hi ha cert retard en l'autonomia del nen. Val? És a dir, cert retard en que els nens assoleixin els ítems que s'assolien abans amb més rapidesa. Val? No és que sigui, que digui, jo no vull ser dramàtica ni molt menys, però crec que és superimportant que doneu des dels mitjans de comunicació l'oportunitat de posar-lo sobre la taula, perquè estic segura que si en senten alguns pares o alguns mestres hi pararan atenció. I jo crec que sí que és una problemàtica, et diria que a nivell nostre, de país, perquè bueno, jo treballo en una altra zona, visc aquí al Camp de Tarragona, i ho visualitzo, palpem, i quan fem formacions entre professionals diferents del territori, que ens trobem diferents psicopedagogs de Catalunya, logopedes, etc., és un neguit que compartim. Llavors, et diria que sí, que és nivell de país. I què és el que us diuen les famílies, Sílvia, quan els expliqueu, ostres, passa això, i si ha de buscar una solució, costa d'acceptar per part dels pares i mares que potser alguna cosa no s'ha acabat de fer bé en aquest sentit? Sí. En la parla potser diria que és el que menys costa perquè els pares acaben sent conscients, és a dir, ho veuen que els nens no els hi parlen o no els hi contesten. Ara, una cosa és aquesta intuïció de la que parlàvem abans i una altra cosa és quan un professional s'asseu davant teu i et diu papa, mama, o mama, m'és igual, hem de fer alguna cosa, ens hem de posar, perquè si no ens hi posem, la cosa es pot complicar. Poder treballar això requereix un temps, que és un temps molt valuós, però que és necessari. Les famílies pateixen i de seguida senten aquest grau de culpabilització, no? Ho hem fet malament. No necessàriament ho hem fet malament, és una qüestió que és de l'àmbit familiar, però com comentem, és de l'àmbit ja social, no? Un àmbit compartit comunitari, i es tracta d'entre tots de posar-hi una mica de solució. Siguem optimistes. Dic que aquest és el missatge també que hem de donar a altres, alarmistes fins a cert punt, però optimistes, que és possible de revertir totalment aquest tipus com la que avui retratem. Sí. De fet, l'interès de compartir-ho amb vosaltres és precisament perquè és revertible i perquè es pot arreglar. No perquè sigui un problema que no tingui solució, al contrari. Quedem-nos amb això. Sílvia, són en punt 4:45 de la tarda, però abans no marxis. A tots els nostres col·laboradors i col·laboradores, quan passen pel carrer Major, els preguntem sempre per la dicotomia del nostre oient més fidel, la dicotomia del senyor Ramon. I aquests dies no pot ser altra que Tàrraco Viva. Se celebra aquests dies el certamen de recreació històrica a la ciutat de Tarragona. Això em serveix també per recordar a tots els nostres oients que aquest divendres serem a la ciutat de Tarragona fent un programa en directe des de l'exterior. Serem just al davant de l'audiència, l'antiga audiència, per acostar-nos doncs a aquest certamen i conèixer moltíssimes altres coses que giren entorn de aquest festival i la ciutat de Tarragona. Doncs bé, la dicotomia del senyor Ramon d'aquesta setmana ens diu som més de Roma o som més d'Egipte? I aquí cadascú, Sílvia, ja t'ho dic,
s'ho agafa com vol. Si s'ho vol enganxar per als viatges, si s'ho vol enganxar per la història, pels grans monuments com puguin ser el circ o bé les piràmides. Cadascú hi posa cullerada com li dona la gana. Jo llenço la dicotomia a tu i endavant, entoma-la com vulguis. Val, com a bona psicopedagoga em costarà decantar-me, perquè sempre treballo amb gent en un món ambigu. Em fascina Egipte, però Roma, 100%. Tarraco full a tope. Doncs sí, vinga, va, sumem aquesta... Sumem aquesta resposta també a les dicotomies del senyor Ramon. Si els que ens escolten encara no han dit la seva, recordin que ho poden fer a través de les xarxes socials responent a l'enquesta que hem obert o que ha obert, millor dit, el senyor Ramon als seus perfils personals o bé enviant-nos missatges de veu al 622 39 67 00 622 39 67 00. Abans d'acabar la setmana, resoldrem la dicotomia i avançarem continguts d'aquest programa especial de divendres. Moltíssimes gràcies, Sílvia Pérez Lima, psicòloga col·legiada de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, professora associada a la UOC i psicopedagoga al Departament d'Ensenyament, per compartir aquests minutets amb tots nosaltres. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer.